Gatets i gatetes, avui reprenem un altre capítol del relat Desfullant Pedraigües. Per tal de no perdre el fil, vos faré un mini resum per a enganxar-nos una altra vegada a la lectura. El Joan i la Giana són parella i viuen a València. Tot i ser molt diferents, tenen una relació apassionada i còmplice. Després de debatre el tema de les vacances, la Giana pensa que seria bona idea proposar-li al seu germà Esteve passar uns dies d'esbarjo a una caseta de la Marina Alta. La Clàudia i l'Esteve són parella i viuen a Barcelona. Ella és professora d'espanyol per a estrangers en una acadèmia i encara no sap que les vacances que l'esperen no tindran res a veure amb el que ella s'imagina. Ens van quedar en una conversa telefònica entre l'Esteve i la Clàudia. Hola, guapo. Com va el matí? Jo bé. Acaba les 2. Sí, et telefonava per això. Podries anar tu a l'estació? No ho sé. Potser amb una mica de sort acabaré abans, perquè els he de presentar la professora que em substituirà aquests dies i segur que la tabalaran una mica. On t'espere, aleshores? D'acord, fes-me una perduda quan estigues arribant. Jo també. Adeu. L'enrenou dels estudiants mentre pugen les escales sempre l'ha posada nerviosa. 10 minuts com a mínim per a posar ordre i alçar la veu, com a prova d'autoritat, una prova que ella sempre fa amb esforç. Els espera recolzada a la taula. Els observa encuriosida, com conillets d'índies dins d'una classe experimental, aparentment innocent. Michael i Stephanie s'intercanvien, amb mirades còmplices i vehements, uns llibres en anglès que no tenen res a veure amb la classe. La Clàudia els endevina un enamorament d'estiu, d'aquells que cremen ràpid i s'apaguen encara més ràpid. Mario, amb un accent milà forçat, afalaga l'atractiva Leixia, maldecap de més d'un estudiant, forà i nacional. Charlotte, observadora involuntària, deixa caure la mirada a l'esquena de la russa amb una enveja flemàtica. I la resta, amb un espanyol enganxós, organitza l'encontre de la vesprada. L'ambient és festiu i la Clàudia, contagiada pel deliri juvenil, decideix presentar-los Cristina, la nova professora. Entre totes dues intenten apaivagar l'alumnat amb activitats orals i divertides. La Clàudia mira el rellotge. Cedeix els últims minuts a la seva companya. Agafa les seues coses i aprofita per acomiadar-se d'aquells alumnes que ja no estaran allí quan ella torne de les vacances. Baixa les escales sense massa pressa i no pot evitar que unes pessigolles estranyes li envaïsquen l'estómac. Pot ser perquè en pocs minuts veurà l'Esteve. A mitjana escala, s'agafa de la barana i percep una primera vibració sobre els ronyons. Una vibració que dona pas a una música que ressona cada vegada amb més força dins de la motxilla. Agafa el mòbil i contesta. Esteve, ja baixe. Però per què despenges, Clàudia? Era una perduda. Ai, perdona, guapo, m'has confós. L'has feta molt llarga. Au, baixa, que estic aparcant en la cantonada de la gelateria italiana. La veu de lluny. Pantalons pirata, samarreta ajustada. Camina de pressa, recta com una espiga i somrient. I l'Esteve pensa, inevitablement, que ella és el remei que li cura tots els mals. Hola, nineta. La manyaga per la cintura i la besa amb una avidesa que la sorprèn. La calidesa de la llengua, la fermesa de les mans que li estrenyen el cos amb força. Tot això la tabala. M'acabaràs o què? Diu ella, dissimulant que aquell bes li ha agradat i molt. T'acabaré més tard. Ara anem a fer-nos una cervesa, que estic abrasit de set. Com t'ha anat l'última classe? Molt bé. Encara que ahir vaig anar al banc i no m'han pagat.
I per a més inri, la Carme està de vacances i a l'administració hi ha un xic que està un poc bleda. No fa més que gemegar que la Carme li ha deixat un munt de feina i que aquest problema me l'ha de solucionar ella quan torne de Girona. Perdona, carinyet, diu ell mentre la mira amb aire acusador i paternal alhora. Però crec que no és l'únic bleda que hi ha a l'acadèmia. Quant de temps fa que treballes sense contracte? L'Esteve sap que aquest tema la treu de polleguera, però li resulta impossible no dir-li res. Sí, ja ho sé, i tens raó, però em van donant llargues i si m'ho deixe, qui em pagarà a mi la meua cofurna? O existeix la possibilitat d'anar a viure amb tu al teu apartament modernament decorat per un professional? L'Esteve no contesta. I la Clàudia s'empenedeix immediatament d'haver retret el que un dia van pactar. Independència. No facis aquesta cara, home. A mi tampoc m'acaba de fer el pes la idea d'anar a viure amb tu. Ell agafa la cervesa que li acaba de portar el cambrer i beu amb força, com si esperara que el líquid li arreglara el gest. O almenys que la conversa canviara de camí. I canvia. Parlen finalment de les vacances, de racons que visitaran, que l'Esteve coneix massa bé, per motius de feina més que de plaer, dels concerts gratuïts que podran veure, dels museus, dels carrers. Tot i això, ella hauria preferit anar al poble dels seus avis, a Bocairent, i deixar per a l'hivern l'ànima castissa dels carrerons de Madrid. Les pròximes vacances les organitze jo, d'acord? Dels seus llavis ix un esbufec involuntari. Que no vols anar a Madrid, ara? Fa un mes que ho vam decidir i tu no t'hi vas oposar. No, si no tinc res en contra, s'afanya ella a respondre, sospitant una ofensa involuntària. Em sembla perfecte, Esteve. El que passa és que estic nerviosa. Són les nostres primeres vacances i m'agradaria que foren inoblidables, vull dir, que realment siguen importants per a nosaltres i que... La tonada d'una cançó anglesa, èxit del moment, talla les paraules de la Clàudia just quan comencen a enganxar-se a una cadena de motius pels quals no voldria oblidar aquell viatge. L'Esteve agafa el mòbil, que vibra arrítmicament damunt la taula. Abans de despenjar, mira el nom que apareix a la pantalla. Hola, preciosa, com estàs? Me n'alegre. Jo també molt bé. Ja veus, demà comencen les vacances. Com? A València? La cara li canvia un segon. No, al final hem decidit anar a Madrid. Per què ho dius? Amb tu i el Joan? La Clàudia el mira, amb els ulls ben oberts, expectant. La veritat és que no hem reservat l'hotel encara i pensava anar ara sense pels bitllets. Ja saps que sóc d'última hora. Però n'estàs segura? Ho he de consultar amb la Clàudia. Sí, la veritat és que seria una bona ocasió per a presentar-te-la. Realment sí que m'atreu la idea. D'acord, germaneta. Li ho comente a ella i et telefone en 20 minuts. Un besot. Adeu. La Clàudia encara el mira, expectant, tensa, curiosa. Era la Giana, diu ell. Què et sembla un canvi de plans? I la Clàudia no respon de seguida. Se li queda mirant els ulls, com si buscara una pista, una esquerda, qualsevol cosa. La cervesa, de sobte, li sembla amarga. I encara no ho sap, però aquella pregunta obri una porta que ja no podrà tancar. Ai, i fins ací, gatets i gatetes, el nostre capítol de Desfullant Pedraigües. Ho deixem ací i no oblideu seguir Miolant en valencià mentre feu els exercicis que vos deixaré a la pàgina web.